informació, sicaris violents, serves bon pastor, benefius i mercenaris, venda d'informació, paraules i prestidigitació, quantes persones enganyades, manipulades, desarmades mentalment i amaestrades, pantalla plana, tu has vist horror de patinales, o recubrimiento que me sale, llums, càmera, acció, impressionant factoria de ficció, la realitat no ven el guió, estava la conspiració, llums, càmera, acció, impressionant factoria de ficció, la realitat no ven el guió. Espionatge oficial, interessos creats, serveis d'intel·ligència, presidents assassinats, dictadures recordades i algun cop d'estat, indústria de la guerra i documents classificats, fons monetari internacional, sicaris econòmics i el Banc Mundial, les Nacions Unides i els amics de l'OTAN fan del jutge i part del negoci més gran.